En el partit de la setmana destaquem el voleibol de la categoria juvenil femení que enfrontava els equips de l'Associació Esportiva Escolar La Sedeta A i el voleibol Sant Just A. Es tracta de la segona fase del tercer grup de la Lliga Regular del CEP. Les noies de La Sedeta es van emportar la victòria a casa seva per 3-16-2, consolidant així la primera posició de la taula, un encontre igualat des del principi que després de quasi dues hores de durada va finalitzar amb l'èxit de les locals. L'equip visitant obria el marcador emportant-se el primer set amb un contundent 21-10. Tot i que amb dos conjunts anaven igualats per 10-10, la jugadora del Sant Just, Anna Pradells, va tancar el joc aconseguint 10 punts seguits a base de serveis segurs i potents. La Sedeta li donava la volta al partit emportant-se el segon i tercer set per 21-19 i 21-10. En el quart set, però, no van ser capaces de tancar definitivament el maig pels pèls, on Pradells va tornar a fer gala del seu servei sumant 7 punts seguits. Victòria per Sant Just a 21-19 i lluita pel desenllaç del partit en el cinquè set i definitiu. A l'inici de l'últim va dominar La Sedeta fins a distanciar-se en el marcador per 9-4. Sant Just es posava les piles i les atrapava per 7-9, però després de 5 serveis consecutius per part de la jugadora local Sara Bonal, La Sedeta se separava en el marcador per 14-7, sentenciant punt, set i partit. El voleibol que es practica al CEP permet que els equips siguin mixtes. D'aquesta manera, la participació dels escolars té en compte la perspectiva de gènere i la igualtat entre noies i nois. Com a bon exemple, l'equip local de La Sedeta va comptar entre les seves files amb el jugador Javier Díaz. I pel que fa a la tutora de joc encarregada de xiular el maig, Yolanda Carreño, va assegurar la igualtat entre ambdós equips. Jo he vist el partit molt igualat entre els dos equips, amb un nivell realment igual, el que passa que ha guanyat el que ha fallat menys al final. Bueno, ha hagut un primer set en el que ha hagut una jugadora calçà que ha determinat aquest primer set. Després, el segon set s'han igualat els nivells i ha estat molt igualat el partit, arribant a un 19-21 a favor de La Sedeta. Després, el tercer set, el Sant Just, jo penso que s'ha vingut una miqueta a sota. Les jugadores de La Sedeta ja estaven com més puixades a nivell perquè el segon set havia anat força bé. El quart ha tornat a sortir el Sant Just amb caràcter i la mateixa jugadora amb el seu sac que s'ha remuntat un partit. I el cinquè set, que és el que ja tu jugues tota amb una, doncs la jugadora del Sant Just, que se suposa que té un bon sac, que el primer sac que l'ha fallat, i la cosa ja ha anat a favor de La Sedeta, ha anat a remolc tot el partit. Sens dubte, un partit de màxima intensitat, però això no va impedir que respectés en tot moment els valors i l'esport net. I és que ambdós equips lideren la classificació paral·lela dins el seu grup, amb una mitjana superior a 7 en el semàfor de valors del CEP.